L'emulsió de la llet. Les cafeteres express disposen de vaporitzadors incorporats, a través dels quals, amb l'ajuda de la pressió del vapor de l'aigua de la caldera, es pot emulsionar la llet. Hem d'utilitzar llet freda a una temperatura de 4 graus, aproximadament. Omplim amb llet la meitat de la gerra, prenent com a referència el començament del pic intern. Purguem i preparem la llanceta deixant sortir l'aigua que s'hagi quedat condensada al conducte. Introduïm la punta de la llanceta a la gerra just per sota de la superfície de la llet. La posició de la llanceta ha d'assegurar el gir de la llet al voltant del vaporitzador sense haver de variar pràcticament la posició de la gerra ni de la mà. El so ha de ser suau i sense estridències. Amb la mà controlem la temperatura de l'emulsió, que donarem per finalitzada quan assolim els 60 o 70 graus. Moment en què tancarem el vaporitzador, tot evitant desestabilitzar la textura obtinguda. Farem uns copets secs i enèrgics a la llet per trencar les bombolles que hi puguin haver aparegut. Farem girar la llet movent la gerra en petits cercles a manera de centrifugat i, quan la llet adquireixi brillantor i textura sedosa, estarà a punt. Haurem aconseguit una llet amb crema brillant i elàstica, a punt per gaudir d'un cappuccino o del latte art.